Posa't en una posició còmoda. Tanca els ulls, relaxa la mandíbula i disposa el teu cos i la teva ment a fer un petit exercici de relaxació. A partir d'ara, et dedicaràs uns minuts per tu, senzillament, a estar amb tu i a respirar. Fes un parell de respiracions profundes, inhalant el màxim d'aire pel nas, inflant la panxa i tornant a treure l'aire lentament, 2 vegades. I continua respirant, senzillament, al teu ritme, sense forçar res. Ara no és moment per dormir, senzillament deixes anar les diferents parts del teu cos. A mesura que vas respirant, que vas observant la respiració, potser notes algun moviment als pulmons, a la panxa, un petit moviment o vibració cada vegada que respires. Ho pots notar en el teu cos. Potser també pots notar la temperatura que tens ara i aquí, a on estàs ara, el tacte de la roba. I pots escoltar els sons, la meva veu, o petits sorolls que hi pugui haver. I sobretot, ara t'adones de la teva respiració, tranquil·la, calmada, perquè senzillament ara només el que has de fer és deixar anar el teu cos. Com més deixat anar, més tranquil. Com més tranquil estigui, menys tensió. I com menys tensió, més facilitat per fer aquest exercici. Continua respirant, observant l'aire com entra i com surt pel nas. I notant que potser en aquest moment tens una sensació de més calma. No és necessari que dormis, senzillament et pots deixar portar per la meva veu mentre vas fent l'exercici, observant la respiració. I ara, mentre escoltes la meva veu, hi pots sentir altres sons i notes la posició del teu cos en una posició que és agradable per tu. Vull que t'imaginis que al teu davant s'obre un petit camí, estàs en un paisatge molt bonic, un paisatge preciós. El pots escollir tu, o el pots anar dibuixant a mesura que jo vagi avançant i et vagi parlant. Comences a caminar per aquest camí d'una manera calmada, pausada, i t'adones de tot el que t'envolta. Tot el que t'envolta, els colors, les tonalitats, les coses que hi ha, que fan que sigui un paisatge preciós. Fixa't també si sents algun so, o algun soroll, o veus, en aquest espai on estàs. És un espai que et dona molta pau, molta tranquil·litat, perquè únicament és això el que necessites ara. Perquè la teva ment inconscient, a mesura que vagis avançant per aquest camí, anirà fent els ajustos necessaris
perquè vagis avançant cada vegada d'una manera més calmada, més tranquil·la, sentint-te molt i molt bé. Mentre vas escoltant les meves paraules, vas avançant per aquest camí. I vull que sàpigues que no és necessari que et relaxis totalment, senzillament estigues aquí. I t'adones que és fàcil estar simplement dedicant-te un temps a tu per fer l'exercici i veure que realment n'ets capaç. Perquè saps, en aquest espai on estàs ara, que estàs caminant, vas avançant per aquest camí i al final d'aquest camí vull que t'imaginis que hi ha un petit llac molt bonic i vas avançant pel camí. És un camí planer, fàcil, senzill. Vas avançant i vas observant tot el que vas veient al voltant. Els diferents elements que vas observant. T'adones de tot el que hi ha, de totes les coses diferents, de la riquesa de l'univers. I també et pots adonar dels núvols del cel. I t'adones en aquest moment que encara que hi hagi núvols, més enllà dels núvols, sempre hi ha el sol. Perquè el sol és igual que la teva ment. La teva ment és el teu sol particular i fa els ajustos necessaris perquè quan tu necessitis la tranquil·litat que sents ara, en aquest lloc, en aquest espai, la puguis tornar a sentir. Senzillament, vés avançant per aquest camí mentre observes els passos que vas donant, lentament, notant el tacte dels peus en contacte amb el terra, el moviment de les cames, el petit moviment que fan els braços i la teva respiració, notant com entra i surt l'aire de manera constant, com si fossin onades, i senzillament et centres en aquestes onades d'aquesta respiració que entra i se'n va, entra i se'n va. Vas avançant i ja queda poc per arribar en aquest llac. Tornes a observar tot el que t'envolta i t'adones que et dona molta pau. És un espai fantàstic, preciós. Observa els colors que t'envolten, totes les formes diferents que hi ha. Observa o adona't de si hi ha sons o sorolls. I sobretot, centra't en com et sents tu, com et sents, amb quina pau i amb quina calma et sents ara mateix en aquest lloc, observant el llac. Pots posar els peus dins, si vols. Notar l'aigua. I observes que l'aigua d'aquest petit llac és totalment calmada, plana. Encara que hi hagis posat els peus, es manté calmada, quieta, totalment transparent. I l'observes i t'adones que malgrat hi hagi altres coses dels voltants que podrien fer que aquest llac es mogués molt. Hi pot haver vent, hi pot haver pluja, hi pot haver persones que tirin pedres o moviments, o fins i tot quan tu has posat els peus a dins. Tot això podria provocar tal vegada que el llac tingués un moviment i en canvi no ho fa. És totalment calmat, quiet.
transparent. I mentre observes aquest llac, t'adones que tu també t'has impregnat d'aquesta calma que et transmet aquest llac, d'una calma i tranquil·litat infinites, que pots sentir en qualsevol moment, perquè ara que estàs aquí, en aquest lloc, vull que sàpigues que la teva ment inconscient fa tots els ajustos necessaris, sense que tu te n'adonis, perquè tu, en qualsevol situació i davant qualsevol persona, et sentis totalment amb tranquil·litat, en calma, en pau, i et sentis molt i molt bé, perquè a partir d'ara l'únic que importa és que quan tu decideixis pots estar totalment en calma i tranquil·litat, amb total serenor, perquè potser fins ara hi ha hagut molts moments que pensaves que això no seria possible, o que hi havia coses a l'exterior que això no ho permetien. Però això forma part del teu passat, i això ja forma part del passat i no hi ha marxa enrere. Ara la teva ment sap en tot moment que quan tu ho necessitis pots tenir la calma, la pau, la tranquil·litat i la serenor que estàs sentint ara mateix observant aquest llac, als teus peus, quiet amb l'aigua transparent, notant la frescor de l'aigua als teus peus, que d'alguna manera t'impregna totes les teves cèl·lules, de tot el teu cos, d'aquesta calma que té el llac, d'aquesta tranquil·litat que et transmet aquest paisatge. I el més important és que ara cada cèl·lula del teu cos està impregnada d'aquesta calma, està impregnada d'aquesta tranquil·litat. I senzillament només has d'observar i et pots imaginar que tot això és com un petit regal per tu. Observes aquesta calma que et sents ara mateix, aquest temps que t'estàs dedicant a tu, observant el llac, després del camí que has fet, i deixant enrere tot allò que ja no vols, tot allò que ja no et serveix. Ho deixes enrere. Ho deixes enrere. Perquè aquest llac té un regal per tu. I cada vegada que tu vulguis, podràs sentir-te igual de calmada, igual de tranquil·la que en aquests moments. Observant el llac, tot al voltant, i notant que d'alguna manera tu també formes part de l'univers. I en aquest univers, on tot està en ordre, on després d'una estació en ve una altra, i una altra, i una altra, i torna a començar el cicle. Igual que tu, que fas diferents passes per arribar allà on vols. Igual que tu, que et dediques un temps per estar en calma, en pau i sentir la serenor que sents ara mateix. Perquè el millor està per venir. Perquè tot això, quan tu vols, ho pots tornar a sentir, igual que ara mateix. Aquesta tranquil·litat tan profunda et dona també una sensació especial de confiança. I cada vegada això serà més fàcil que ho puguis sentir. Cada vegada més fàcil, perquè aquests recursos els tens dins teu, dins la teva ment. Potser fins ara estaven arxivats en alguna d'aquestes carpetes temporals,
com hi ha a l'ordinador, que a vegades busques alguna cosa i no ho trobes fàcilment. Però ara la teva ment inconscient està preparada per utilitzar tot això que està dins teu, que està integrat en tu, que t'ha impregnat totes les cèl·lules, perquè demà, quan t'aixequis pel matí i posis els peus a terra, t'aixecaràs com una nova persona, totalment renovada, tranquil·la davant qualsevol situació, qualsevol persona, traient el millor de tu, la millor confiança, la millor tranquil·litat. Perquè la bona notícia és que la teva ment inconscient no treballa només aquí i ara en aquest exercici. La teva meravellosa ment treballa amb tu cada instant de la teva vida, tant si estàs desperta com si estàs dormida, fent els ajustos necessaris perquè sempre, sempre tinguis confiança i tranquil·litat, calma i pau, calma i serenor. Perquè potser has pensat algunes vegades que les solucions estaven fora teu, però a partir d'ara la teva ment inconscient es concentra en que t'adonis que tots els recursos estan dins teu, que tens les capacitats per ser qui realment vols ser. I aquesta nit dormiràs profundament, profundament, perquè la teva ment inconscient donarà les ordres adequades perquè et sentis el millor possible i farà els ajustos necessaris perquè tots els nous aprenentatges quedin integrats en tu. I cada dia, després de dormir tota la nit, t'aixecaràs, posaràs els peus a terra i et sentiràs totalment descansada. Cada dia serà més fàcil i sentiràs una calma profunda, una tranquil·litat profunda. Perquè la calma que t'ha regalat aquest llac fan que cada dia, quan t'aixequis i poses els peus a terra, t'adonis que et sentiràs diferent, et sents diferent i et comportes diferent, perquè saps que dins teu tens tots els recursos per sentir-te amb plena confiança i tranquil·litat. Això és, disfruta un moment més d'aquesta confiança i tranquil·litat, disfruta d'aquest llac, perquè ara començaré a comptar i només quan jo digui 10 desconnectaràs i tornaràs a connectar amb el món exterior. Sentint realment que alguna cosa ha canviat dins teu. 1. Perquè aquest nou camí pel que camines, amb aquestes noves arrels, amb aquesta nova confiança i tranquil·litat que hi ha dins teu, et fan sentir molt bé. 2. Perquè les teves dues cames et porten per aquest camí de tornada, sabent que la teva ment inconscient està ajustant i ajustant de forma molt convenient perquè cada dia una nova versió de tu es vagi actualitzant cada dia, en cada instant que passi, tindràs més confiança i tranquil·litat, amb totes les capacitats i els recursos que estan dins la teva ment, disponibles per tu ara. 3. Aquest fantàstic número de l'equilibri que et porta al 4, cap allò que tu vulguis fer a partir d'ara. 5. Amb aquests 5 sentits que faran que la vida sigui plena i feliç. 6. Suau. 7. Perquè la teva màgica ment ha deixat instal·lat un nou aprenentatge dins de la teva ment. 8. Quan cada matí, després d'haver dormit i descansat profundament, despertaràs al món la teva millor versió de tu. 9. Aquesta nova versió de tu que despertarà cada dia pel matí i que cada dia serà més fàcil sentir-te molt i molt bé, com una persona nova, totalment tranquil·la, relaxada, amb serenor i calma davant qualsevol situació o qualsevol persona. Sabent que alguna cosa ha canviat dins teu. Sabent que a partir d'ara cada vegada serà més fàcil que quan posis els peus a terra et sentis una persona tranquil·la, amb serenor i calma,
i ho puguis mostrar en diferents situacions al llarg de tot el dia, tota la millor versió de tu. 10.